Coneixes el cant de l'Estoreta? Mira. Un espai construït dècades abans junt al Micalet. I des de llavors tots volem... Continua brillant i sona per a tots nosaltres. De la República Española, autor de les alegories més famoses de la realitzada per l'artista en 1908. Un any més, l'enhorabona a la plaça de l'Arbre per la magnífica organització que han fet, perquè este matí hem descobert la història del primer vol que va ser a València, hem descobert com va ser la primera emissió de ràdio, històries del Micalet, del Mercat Central. Enhorabona a les falles participants per mantindre una tradició tan nostra i tan valenciana. Lluís, a tu què t'ha paregut? A mi m'ha paregut, tinc que ratificar el que tu estàs dient, no? Que hem després una muntona de la cultura de València, de les seues històries bàsiques del barri del Carmen. Che, espectacular. Jo m'apuntaria el 7 de març de 2027, que és la pròxima edició. Ja t'ho he dit, Lluís. L'any que ve, així tens que estar. Vinga.